Doncs aquí us deixo aquesta informació sobre aquest interessant transceptor QRP, tot digital, Z-Bits, i doncs doneu-li un bon like i deixeu un comentari a veure què us ha semblat. Hola, sóc el 3 Bravo de Cosierra, Josep, i m'han dit que si podia fer un vídeo del ZBix i aquí es comencem a tenir-lo. D'entrada, aquest és el ZBix amb el seu esplendor. Sense les piles bé, però bé. Ve dintre una caixa molt xula, molt maca, de HF Signals, amb el, amb el comprovant de que ha passat el test, i a més del ZBix venen pues, el ZBix en la targeta en micro SD de 32 GB, que ja ve preinstal·lada, un llapis de pantalla tàctil, una clau Allen de mètrica 3, un cable micro USB i un adaptador de micro USB OTG. Aquest aparatet molt maco és un QRP multibanda, va de 10 a 80, té AM, SSB, Charlie Whiskey, mòduls digitals i FT8. Les piles no van incluïdes. Les piles són d'aquestes d'ion liti de 18650 i no van incluïdes. Què més porta? L'alimentació. L'alimentació ha de ser de 6 a 9 volts. Si ens passem de 9 volts, tenemos fumata blanca. Connectors pel CAT, l'USB i un connector per HDMI per si voleu ficar-lo al monitor per veure tota la pantalla amb el seu esplendor. 3 connectors, un per la clau electrònica, un per la clau de pales, també es pot utilitzar clau vertical, un pel micro i un altre pels com es diu això? Pels auriculars. A darrere porta una tros de carcassa metàl·lica d'alumini per dissipar el calor i és una de les coses que jo recomano, que estigui ben refredada, perquè en 6 volts no es calenta molt, però quan es comences a transmitir i no pares en 9 volts, agafa molta calor i es fot a parir. Un sol botó que ens servirà per canviar els mòduls, que ja es veurà més endavant, canviar mòduls, canviar ample de banda, canviar RIC, canviar freqüència, etc etc etc. I ja està. Com deia, en 9 volts, si estàs transmitint molt, pues, es calenta molt. Per lo que tal jo m'he parit això, que és amb un alimentador de 9 volts, alimentes a l'equip per una banda i un ventilador que refresca la part de darrere. És una manera de que et duri una miqueta més a l'equip. Seguirem. Bueno, doncs ja tenim el Z-Bits en marxa. Antena, alimentació a 9 volts, amb un alimentador a fora, i abans de res li he connectat a l'HDMI perquè veieu com és. Aquí en surt aquí aquesta part d'aquí en surt el que és l'LCD del Z-Bix en totes les senyals, i aquí el tenim. Ara està en Charlie Whiskey, està decodificant una senyal que hi ha en Charlie Whiskey. Veiem, abans que res, quan enxufem el Z-Bix, el primer que tenim que fer és anar aquí, a set. Hem de ficar els nostres settings, el nostre cal, el nostre locator, el pas ni el toqueu, si utilitzeu claus, si ha de ser llàmbic, llàmbic B o straight, el retard i el tono lateral. D'acord? Vale. Ja estem. Ara anem a buscar aquí al menú. Al menú tenim les bandes que volem treballar, a les que volem treballar, i ja està. Si volem treballar a 40, doncs ens n'anem a 40. Si volem treballar a 80, 60, ens n'anem a 60. Cada vegada que hem de canviar de banda hem de tocar, i cada vegada que hem de fer alguna cosa també hem de dir-li el que estem fent. Per exemple, el read ja sabem per lo que és. Donem el read i el on i off, on i off. I si volem canviar de freqüència tenim que tornar a donar-li una altra vegada el display. Amb aquest li donem. If estableix la guanyança de l'equip. Pot ajustar-se per les senyals dèbils
o menys dèbils. El drive pues, és per la potència de sortida de l'equip. En aquest moment està pues, al màxim que dona, els 5 batets que se suposa que té que donar. I el modo, pues, evidentment, ja ho veureu. Tom. Charlie Whiskey, FT8, AM, bandes digitals, 2 tonos que ara us diré per lo que serveix, USB, LSB i Charlie Whiskey. Anem a aquesta funció d'aquí que m'encanta molt. És el 2 tonos. 2 tonos per què ens servirà? Doncs molt senzill. Si anem a 2 tonos, li donem aquí a TX, es fica en emissió. I podem ajustar a l'equip. Deixar-lo a 1-1. Tornem aquí i li diem vale TT, gràcies. S'acabó. Ja el tenim ajustat. Podem tornar una altra vegada on estàvem a Charlie Whiskey i per variar de freqüència una altra vegada al display. Aquest display és la canya perquè et dona la tensió que està treballant, la freqüència que està tant amb el BFO A o el BFO B, un smíter i quan emiteixes també et diu la relació d'ones estacionàries que tens. Al costat tens l'àudio, que és per pujar o baixar el volum, i ja està. Aquí a baix en telegrafia tenim F1, F2, ja ho veieu, és per enviar un CQ, un RCT, el QRZ, fer un QRZ, etc. I es poden preformar els missatges i escape per sortir. Què més tenim? L'span, el bandwidth i l'step. Els passos és per canviar els passos que volem al BFO, que volem, si són 5 cicles, si és més de 100 cicles, 1 quilocicle, 10 quilocicles per banda. BW, doncs, evidentment, per l'amplada de bandes, no té més, és per saber, que remeni tant, és l'anchura de banda del filtre de l'equip. Podem definir-lo des de 50 cicles per telegrafia i digitals o 5 quilocicles per monos de fonia. I a l'STIP, l'STIP ja ho he dit, l'SPAN estableix l'anchura de banda per digitals i telegrafia. Això no ho utilitzo apenas i és el modo FT8. El modo FT8 veureu que pot treballar sense necessitat d'un portàtil, d'una tablet o el que sigui. Ja s'ho faig mateix. Aquí a baix teniu tots els comandos per a fer un contacte amb FT8. També hi ha una altra cosa. Aquí a dalt teniu per emmagatzemar tots els contactes que feu. Això va directament a una carpeta que està dintre de... Carai, com se'm mou el mòbil. Perdoneu, però se'm mou molt el mòbil. Que estic veient també el de Llonsis. Una carpeta, que és el logbook, que és on s'hi guarden els contactes, que és boom/pi/svix/dta. Allí estan tots els contactes que heu fet. Aviam, aquest equip està molt bé per portar-lo com a portàtil, una sortideta. Pot ser que sigui una miqueta delicat, pot ser, realment, crec que és una miqueta delicat, però està bé per fer una sortida. No fa falta un sotes allò bestial de pujar muntanyes amb escalada pura, sinó sortir, muntar una anteneta amb un AIM-FET o un dipolo i fer alguna de ràdio i passar-s'ho bé. Les piles són de 4,7 o 4,5 o de 3,3 ampers i teniu per una bona estona de fer ràdio. En fi, en poques paraules, és un equipet bastant maco. Teniu en compte de tant en quant actualitzar el firmware i baixar-vos l'última aplicació, l'última revisió. Aquest està a mi em va arribar
que era d'un company d'aquí del Pallars que el va comprar, no li va acabar d'agradar i se'l va vendre. I tant t'ha costat, tant t'hi pago. Venia amb la versió 1.04. Jo vaig baixar-li a l'1.06 i ara sé que està a la 1.07. O sigui que, segons m'han dit, millora bastant la telegrafia i una miqueta la fonia. Però bueno, és un equipet per jugar. Se m'oblidava. Altaveu i micro. O sigui que si voleu fer-ho utilitzar el micro està bé. Jo m'he fet un micro de mà i funciona bastant bé amb un elèctric, o sigui que no hi ha pas problemes. En fonia he fet algun que altre contacte amb 5.5, 5.7, que no està malament. Pese a el que jo tinc, que tinc una Windom i està quasi tapada en muntanyes, doncs per mi ho trobo que és bastant acceptable. I com deia, és un equipet bastant maco, divertit, i una joguina més a l'estanteria. Salutacions, 73 cordials i fins aviat. Eco Alfa 3, Bravo Eco Sierra, Josep.